Jo va ser l'any 2015 que em van diagnosticar. Llavors, quan portava 4 anys i mig de tractament, amb un TAC rutinari, doncs van sortir com 7 metàstasis als pulmons. Va ser un moment bastant devastador, no? Per mi, sempre he dit que el càncer és, agafa la teva vida, t'ho sacseja tot i t'ho torna. I després tu, espavila't, no? Com puguis, i és molt dur. Molt dur, sobretot per una noia jove. Jo tenia 32 anys llavors. Estàs bé físicament, no m'han caigut els cabells ara aquest cop. Faig bona cara, sí, d'acord, però clar, tot el que hi ha darrere no són aquestes malalties invisibles que no es veuen perquè no et falta una cama, perquè no vas enguixat o perquè no... I jo quan me diuen, home, et veig molt bé, dic, home, perquè quan no estic bé no surto. I què fas? Doncs vinga, et fiques la màscara, vinga, som-hi, no? I comences el dia, i com estàs? Bé, saps? I inconscientment, per protegir-los amb ells, t'estàs posant una altra càrrega a tu. Les persones no estem preparades per parlar d'una cosa així. Una mica pel tabú i una mica perquè no ens han ensenyat com fer-ho. La crida potser seria doncs, aprendre a parlar d'aquests temes. La nostra intenció era ser pares, no? I llavors amb la metàstasi doncs, va ser un altre cop dur que em van dir, ho vaig preguntar i em van dir no. Llavors és quan et planteges l'adopció, però és que tampoc et deixen adoptar. Ha sigut dur i hem hagut de renunciar-hi, no? Cosa difícil i que també no només m'afecta a mi, sinó a la meva parella. I ho ha hagut d'acceptar també. I ja que he hagut de renunciar a moltes coses, no? Doncs almenys poder tenir aquesta esperança de que el tractament i la investigació ens salvarà o cronificarà la malaltia. Hi ha molta gent que diu gràcies que he tingut càncer. No, a mi no m'ha portat res de bo, res. Canvies la teva vida, canvies la teva perspectiva, però positiu, absolutament res. És una desgràcia, és una malaltia que ningú voldria tenir i totes les coses que aprens a conviure les podries aprendre d'una altra manera i no així. Aprofitar cada moment, que és el tòpic que diu tothom, però és que és així. Jo vull aprendre molt, molt, no vull marxar d'aquí sense haver pres tot el que em falta. Viu al màxim, perquè és que potser demà no hi ets i tot això que hauràs perdut.